Cicles de les formes acel·lulars. Els microorganismes es poden classificar segons si són cel·lulars o acel·lulars. Alhora, els microorganismes cel·lulars es poden classificar en procariotes, on trobem els arqueobacteris, bacteris i cianobacteris, i d'altra banda, els eucariotes, on trobem els protozous, els fongs i les algues. Ara bé, pel que fa als microorganismes acel·lulars, trobem els virus, els prions i els viroides. I és així on ens anem a centrar. Començant pels virus, aquests són paràsits intracel·lulars obligats, ja que necessiten el metabolisme de la cèl·lula hoste per poder reproduir-se. El seu material genètic pot ser ADN o ARN, lineal o circular, a més de mono o bicatenari. Aquest material està recobert per una estructura proteica anomenada càpside. Els virus amb embolcall tenen, a més, una bicapa lipídica, l'origen de la qual és la cèl·lula que parasiten, a diferència dels virus nus que no en tenen. A més, podem trobar tres morfologies de la càpside que envolta el material genètic. Hi trobem els filamentosos, els icosaèdrics o isomètrics i els capcua, sent capcua la típica per infectar els bacteris. Els virus tenen dos mecanismes o cicles de reproducció. Per una banda, el cicle lític, que es divideix en cinc fases. En la fixació, el virus o fag se situa i s'enganxa sobre la cèl·lula hoste, en aquest cas el bacteri, per començar amb la infecció. Seguidament, en la penetració l'introduix l'ADN. En la derreplicació, l'ADN víric és replicat nombroses vegades aprofitant la maquinària del bacteri. De la mateixa manera, se sintetitzaran les proteïnes necessàries per als futurs nous individus, per exemple, les proteïnes de les noves càpsides. A continuació, es produirà l'acoblament dels nous virus o fags. I finalment, es produeix la lisi o alliberament on la cèl·lula hoste acaba morint. D'altra banda, tenim el cicle lisogènic, molt estudiat amb els bacteriòfags. En aquest cas, es tracta d'un cicle que s'estén més en el temps. És quasi igual que el cicle lític, però es diferencien en que, després de la penetració, el genoma víric s'integra al cromosoma bacterià, prenent el nom de pròfag. Una vegada introduït, el bacteri continuarà dividint-se de manera que la seva descendència portarà al seu genoma el material hereditari del pròfag. Passat un temps indefinit, quan les condicions són favorables, el pròfag continuarà amb el cicle lític. Així doncs, per cada bacteri nou resultat de la reproducció del bacteri inicial, eixiran nombrosos nous bacteriòfags. Aquest tipus de cicle també és utilitzat per retrovirus com el VIH. Els retrovirus porten aquest nom perquè d'entre les proteïnes introduïdes a la cèl·lula infectada es troba la retrotranscriptasa o transcriptasa inversa, que transforma l'ARN víric en ADN per poder integrar el seu material genètic a l'ADN hoste. Els virus, per la seva ambigüitat, estableixen un debat sobre el límit entre la matèria viva i la inert, però l'existència dels seus companys, els viroides i els prions, ens genera encara més dubtes sobre la vida i la mort. Els viroides són xicotetes molècules d'ARN monocatenari circular i no tenen un embolcall proteic com els virus, fet que els converteix en els patògens més menuts coneguts i afecten a les plantes. Posseixen una estructura secundària que pareix una cadena bicatenària curta amb els extrems tancats. Així doncs, sembla que el viroide replica el nucli de la cèl·lula, ja que la seva estructura d'ARN amb aparença d'ADN permet que sigui replicada per l'ADN polimerasa. Tot i que el seu origen no està gens clar, una de les possibles explicacions de la seva existència és que es tracten d'introns fugits, és a dir, parts de l'ADN no codificant que per alguna raó han eixit de la cèl·lula. Finalment, els prions són patògens únicament proteics, sense àcids nucleics, i el seu cicle vital és encara més estrany que el dels viroides. Abans de ser patògens, es troben de manera natural a les cèl·lules i es tornen perjudicials per alteracions en la seva estructura secundària que afecta l'estructura terciària i es converteixen en unes proteïnes parcialment resistents a les proteases i insolubles. Es pensa que l'arribada del prió a una cèl·lula sana produeix la malformació de la proteïna equivalent a ella. D'aquesta manera, la presència de prions produeix proteïnes malformades, és a dir, de nou prions. El món de les formes acel·lulars és increïblement curiós.